que hem fet ha estat un acte que estava centrat en la forma progressiva de l'esclerosi múltiple. El que passa és que hem aprofitat i hem fet un recordatori de tot el que hem avançat en els últims 20 anys, però després hem anat focalitzant-nos en la forma progressiva de l'esclerosi múltiple, amb tot l'esforç que s'està fent ara per la recerca amb la forma progressiva de l'esclerosi múltiple, que és en definitiva la causant de la discapacitat en la meitat dels malalts amb aquesta malaltia, que vol dir més d'1,5 milió de malalts estan afectes d'una forma progressiva. Això és el que hem fet avui. O sigui, en aquests moments la seva malaltia o el seu tractament resideix bàsicament en la rehabilitació, que és molt important, i amb l'espera d'aquests altres assajos clínics. Estic molt esperançada. A més, com que també formo part d'assajos clínics i per tot això es necessiten molts diners, doncs sí, jo estic molt esperançada. Esclar que sí, hem de confiar en la ciència. So I think because this is such a huge challenge and because everybody realizes it is so important, people have set aside all other concerns and are just focusing on delivering this mission. So everyone is working together across the world, basically, from North America to Australia, with all of Europe, to try and develop this with a single reviewing process, single grant, single point for giving out grants, and that's really a first for the MS world, and it's a great achievement. The most important thing is that people with progressive MS now realise they're being taken seriously and they're centre stage. They are regarded as the most important, and that's a first, because I think they've been neglected. Timing in MS is hopeless. We would never have predicted the treatments for relapsing remitting MS. So we have a 5-year program, and I would like to think that at the end of that time we'd have some really effective, but one has to always be careful about any timing. Tenim un projecte entre mans que es diu l'MU, que és de gran importància per nosaltres. Som conscients que les formes progressives de la malaltia són les que encara no disposen de tractament i són una mica no oblidades, però són una mica amb un altre costat que les modalitats de malaltia que cursen en brots. És per això que hem dedicat aquest projecte a recaptar fons per a la investigació en aquesta part de la malaltia, i formem part d'un grup d'investigació internacional que es diu la Progressive MS Alliance, Aliança per l'esclerosi múltiple progressiva, i tots els fons que recaptem els donem íntegrament amb aquest moviment internacional d'investigació per la malaltia en les formes progressives. Nosaltres en aquest projecte MU hi hem aportat 6.000 euros, que per nosaltres és un gran esforç, i penso que podem seguir endavant amb aquesta trajectòria, perquè el millor és sumar. I per tant, si hi ha un projecte internacional en el que podem fer aquesta aportació, nosaltres no hem de fer un punt i a part, sinó que hem de fer un punt i seguit i seguir endavant lluitant per l'esclerosi múltiple.